És el fitxatge de l'estiu a la Superliga masculina de vòlei i l'ha fet l'Ushuaia Eivissa. Es tracta de l'entrenador italià Piero Molducci, el tècnic que ha guanyat 4 Superligues, 2 Copes del Rei i una Supercopa amb l'Unicaja d'Almeria. Molducci està a punt de complir 63 anys i és una figura respetadíssima al vòlei espanyol i internacional. A final de temporada va abandonar l'Unicaja després de passar 6 temporades i mitja allà. L'Ushuaia va provar sort per veure si el convencia i l'italià ha dit que sí a l'oferta pitiusa. Amb el fitxatge de Molducci, el club eivissenc es converteix des d'ara en un aspirant a tot la temporada que ve.